amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Jo poc sabia res del santuari ni com funcionava. Allò era un domini indivís del bisbat de Solsona i l'Ajuntament. Jo no hi pintava res. El patronat el feien el rector de Berga, l'alcalde. I era allò de que era un operador de la casa sin barret. Benvolguts amics, mira que sembla una salutació formal, però la paraula benvolguts és tan bona. Estic molt content que avui em permeti saludar-vos. Mossèn Ballarín es mereix molt. Es mereix ser recordat, es mereix que els seus llibres estiguin a l'abast. Segur que li agradaria que tots els que l'estimàvem es poguessin reunir per recordar-lo. Sé que era un molt bon amic, compartit amb tots vosaltres i molt i molts més. És un dels molts aprenentatges que es poden fer d'ell. És un amic proper i alhora és un amic compartit. De tant en tant, ara que no el puc consultar en persona, davant d'algunes situacions penso, què m'hauria aconsellat el mossèn? Hem tingut la sort de tenir-lo a prop, de tractar-lo, de llegir-lo. Una sort i una benaurança. Benaurats els que hem tractat, conegut, parlat i llegit mossèn Ballarín. Molt bé! Un homenatge a dos personatges interminables. Jo no els he conegut massa, però ens hem aplegat persones de diferents procedències i, en certa manera, encara que no els coneixem, ens hem sentit per uns instants units. El personatge que tots hem representat fins ara, perquè representem un personatge,
ha tingut més o menys rellevància. O sigui, hi ha gent que és molt famosa i tot això. Però davant de certs homes, jo em sento petit. Senzillament per la seva bonomia i perquè estic segur que han deixat el món del seu entorn una mica millor del que l'han trobat. L'Aleix ha convidat algú a començar a enllaçar aquestes anècdotes viscudes amb l'estimat Josep Maria Ballarín. Si algú de vosaltres o de vostès vol engegar aquest llistat d'anècdotes, perquè potser en un futur se podrà fer un recull, doncs pot venir fins aquí abans que comencem i que ens expliqui alguna cosa potser desconeguda, potser curiosa, potser divertida, perquè era prou divertit d'en Josep Maria Ballarín. Algú vol encetar aquesta llista d'anècdotes i de... Sí? Endavant. Per aquí, ja soc força conegut per la gent d'aquí. Sí, senyor. Però també m'ha recordat tant el que s'ha dit en la intervenció anterior, que a més de que jo vaig ser íntim amic sempre de mossèn Ballarín, des que va arribar a Berga, i hi ha infinitat de situacions que el podria explicar des de que va començar a ensenyar llegint el Francesco, des de que em va presentar el Coderc, en definitiva, moltes anècdotes podria explicar jo. Però la que m'ha entrat més en dintre és que l'any 67, s'ha parlat aquí l'any 66, doncs l'any 67 ens va casar ell amb la meva dona i a partir d'aquell any doncs, els nostres fills van fer la primera comunió amb ell. A Caral sempre. I bé, el dia que a Berga ens va haver de deixar, jo no vaig deixar tampoc d'escriure articles a la premsa protestant pel mal que s'havia actuat en determinats cercles socials d'aquell moment, que no cal recordar específicament, però que no van estimar el que calia que estimessin el mossèn Ballarín. Ens va ser molt greu que marxés a Gósol. Molt bé, vostè. Vaig treballar amb el mossèn una temporada llarga i potser uns 10 anys i potser deia coses que a primera vista sorprenien, però molts capellans haurien tancat el llibre i ara no haurien parlat més. I ell participava i deia, oi, podria dir que això és així. I bé, recordo una imatge molt bonica dels últims dies de la seva vida, que ell comparava Caral com una àliga que obre les ales i protegeix a Berga. Les dues ales de l'àliga queden a sobre de la ciutat. Totes han sigut anècdotes tan boniques i tan poètiques. Permeteu-me que això, crec que també és poètica, però és una mica divertida, almenys a nosaltres ens ha fet motiu. Mireu, també igual que el Jaume Fregui i la Teresa, el mossèn Ballarín ens va casar amb la Montse i a mi. Aquest cop, però, quan ja era fora de Caral, ens va casar a Santa Maria del Mar. Llavors vam baixar una mare del Caral que teníem i l'Àliga vam posar a Santa Maria del Mar, perquè esclar, també fos una miqueta, diguem-ne, bergadana. Està molt bé. I aleshores, doncs, l'anècdota és de que jo sóc fill de la Font de Catalunya de Berga, quan era la Font de Catalunya, i per tant hi havia una taula, que el meu pare em deia la taula de la beneficència, perquè es devia els mossens. Mossèn Gou, mossèn Serra, mossèn Trenxur, tots els mossens. I sempre explicava que el que guanyaven de les taules de Navall ho perdien aquella taula. I aleshores mossèn Ballarín, evidentment, doncs, hi era també d'una forma doncs, molt, molt present. I quan arribava a la Patum, sabeu que mossèn Ballarín doncs no només es va fer Berguedà, no només es va fer Caraltí, sinó que es va fer Patumaire, en fons és indestriable. Doncs mossèn Ballarín hi va entrar molt a Patum. I cada any, però, mossèn Ballarín tenia una cosa que em semblava preciosa, i és que convidava a molts amics i moltes persones a venir a conèixer la Patum. D'aquesta manera els portava a la Fonda. Per tant, doncs, des del senyor Espartico fins a el senyor Maragall, que aleshores fou president, i els seus germans, i moltíssimes persones van passar a Berga a conèixer el Patum. I aleshores, en aquestes, el mossèn Ballarín va portar un lord anglès,
i en realitat, esclar, totes les persones com a Sant Medir portava era gent molt, molt maca, molt diversa, molt culta la majoria d'ells, però molt, molt empàtica. Jo l'or, jo era un bailet i anava servint les taules i jo el recordava com una persona gairebé hermètica. Però bé, en aquells moments, en aquella taula, es parlava un anglès prou deliciós perquè doncs, el Maragall, doncs, l'americano, que aleshores havia vingut, es parlava. I el van portar a veure la Patum. I aleshores el van portar a veure la Patum en el nord. I el mossèn Medellín va estar al seu costat anar-li explicant. I és que el mossèn Medellín li explicava la Patum com gairebé ningú pot fer. Perquè ell deia, veu l'àliga? L'àliga és l'àliga de Sant Joan. Per tant, poden anar explicant que s'hi porta una corona ducal o una corona reial. No, és l'àliga de Sant Joan. Però el mossèn li donava a la Patum doncs, tota una dimensió, evidentment, doncs, molt, molt important des del catolicisme, des del cristianisme. La qüestió, però, és que el Lord no veia res. I el mossèn es anava desfent amb històries i amb anècdotes cada vegada més interessants i el Lord no deia res de res. I es va acabar la Patum i es va acabar els tirabols. I finalment el mossèn, una mica potser enrabiat, li va demanar al Lord, però escolti'm, la Patum què li ha semblat? I el Lord va contestar, excessiva. Jo afegiré una anècdota que he explicat algunes vegades, no sé si la sabeu. El mossèn Ballarín venia de Tertulià quan jo feia el Bon Dia a Catalunya, al matí, amb el Ramon Pellicer, i una de les vegades que havia de venir, ell normalment es quedava a Barcelona quan havia de matinar, venia el dia anterior i es quedava a Cal Tintorer. Però aquell dia els Tintorer no hi eren i ja em va dir si podia venir a dormir a casa meva i jo li vaig dir, i tant, cap problema. Va venir a casa, jo em llevava a les 4 del matí per anar a acabar la tele i jo li vaig dir, però Josep Maria, jo marxaré de casa, et quedaràs sol i jo et deixaré el despertador posat, però has d'arribar a 8:45 a la tele perquè entres a la tertúlia. I em va dir, sí, xiqueta, i tant, cap problema. D'entrada va arribar a casa i em va dir, jo li vaig ensenyar l'habitació, jo tenia un nòrdic, i em va dir, uf, hi ha massa poca roba aquí, necessito mantes, que sóc molt fredolic. Mare de Déu, he buscat mantes. Bé, el vaig deixar ben arreglat. I jo vaig marxar patint una mica de casa. Em va dir, això sí, deixa'm alguna cosa preparada per esmorzar, si no et sap greu, que abans de venir a la tele menjaré alguna cosa. Li demanàvem un taxi que el venia a recollir a casa. I jo, perquè sabia que li agradava esmorzar, li vaig deixar la taula de la cuina com un esmorzar de pagès, poet, una mica de tot, no? I li vaig dir, però no t'entretingui, sobretot perquè has d'arribar. Tu no pateixis, jo a l'hora seré. Bé, vaig arribar a la tele, era l'hora de... havíem començat el directe, s'acostava l'hora que el mossèn hagués de ser a TV3, a maquillatge, i que ell passava per maquillatge, però no es maquillava mai, també us ho he dit. Li deia a la Pilar, que és la maquilladora, em poses 4 polvos i ja està, que ja sóc guapo. I aleshores el Ramon em va dir, tu has vist el ballarín? Dic, no, jo està a casa meva, però clar, ara clar, ja serà aquí. Doncs em va dir, no apareixia. Resulta que primer es va dormir i després es va entretenir esmorzant, que va dir que s'hi trobava tan bé, a més va posar la tele i ella anava veient que el programa s'anava fent. I clar, al final, bé, va venir un taxi, va trucar, el van portar, va arribar tard i la tertúlia la vam canviar tota, la vam modificar, va començar una mica més tard i al final va arribar. Esclar, ell va arribar com si no passés res, no? I aquesta, li vaig dir, no vindràs mai més a casa meva si ha de passar això, eh? I va ser, la veritat, una anècdota molt entranyable i molt divertida, però ens va fer patir una mica, això és certament. Doncs em dic Josep Maria Ballarín. Des dels 7 anys que volia ser arquitecte, vaig passar 6 anys malalt, tísic. Vaig estudiar els escolapis, els haig d'agrair dues coses. La primera, que sent una cabra no em van treure. I després, que els 3 últims anys que a casa anàvem malament de quartos, vaig anar a col·legi sense pagar i no ho sabia ningú. No tinc ni tindré mai cap afiliació política. Tinc amics a tots els ventalls. Ara bé, des dels 11 anys, amb la proclamació de la República Catalana, sóc dalmacià. Sóc un home que sempre ha tingut per drecera aquella Catalunya que somiava el Macià. A 26 anys vaig anar cap a capellà. Vaig fer la carrera curta de capellà a Solsona i a 31 vaig cantar missa.
faig de capellà, que no vol dir missa i olla, encara que tingui olla i missa. Vull dir que per mi fer de capellà és acompanyar qui sigui en les penes i en alguna alegria. Això ho hem de fer nosaltres, perquè Déu és un gentleman que fa la seva vida i no es fica en la dels altres. Déu és britànic, per entendre'ns. Et trobes amb molta gent que es confessa agnòstica, que vol dir que no sap res, o atea, que vol dir que pensa que Déu no hi és. Però mai no he trobat ningú sense una espurna cristiana. Sí, és el cas del cantant Jos Brassens, que per... Se sent la guitarra? Que per molt ateu que es considerés, va posar en música un poema d'un poeta catòlic que es deia Francis James, i que fa molts anys el Josep Maria Espinàs el va traduir al català i feia això. Pel nen que està morint amb braços de sa mare, alhora que al carrer hi ha infants que fan gatzara, i per l'ocell ferit que sense saber com té el pit vermell de sang i va caient a plom per la set i la fam i pel deliri ardent. Déu vos salve Maria. Pel noi apallissat, per l'embriac quan entra, pel ruc que va rebent cops de garrota al ventre, i per l'home innocent que ha sigut castigat. Per la noia venuda que ja han humiliat, pel fill que té una mare marcada per l'insult. Déu vos salve Maria. Pel nord, sud, est i oest, crucificant la terra, per tots els que en la carn sofreixen dura guerra, pels que no tenen peus, pels que no tenen mans, i pels malalts que mai no reben visitants, pel just que és col·locat enmig dels assassins. Déu vos salve Maria. Per la mare que sap que el fill ferit és viu, per l'ocell que ha cridat, l'ocell caigut del niu, per l'herba que té set i finalment ja plou. Pels ulls amics i per l'amor que torna a ser, i pel captaire que ha trobat el seu diner. Déu vos salve Maria. Sense adonar-me, jo sempre he estat capellà. No et fan capellà, te'n fan els de dalt i llestos. Dec ser un carallot, però em fa creure més en Déu la desesperació freda d'un amic que no pas les pràctiques missalles. He tingut la sort, però, de trobar una bogeria més grossa que fumar herba, ser capellà. El món clerical sempre l'he viscut a repel, però com que Déu m'hi ficava, em fa l'efecte que encara que hagués sabut com eren els capellans, també me n'hauria fet. I cal dir que hi ha capellans de tota mena, i també hi ha ateus de tota mena. Un dels millors amics del descregut Jos Brassens, del qual parlàveu abans, era el pare Duval, que cantava cançons evangèliques. En una de les seves cançons, Brassens deia: tinc bona relació amb el pare Duval, el mossèn cantant. Ell és el que te fumen, jo sóc l'energumen. Ell em deixa dir merda, jo li deixo virament. I en una altra cançó, més recent, declarava la seva simpatia per un capellà contrari a la pena de mort, que podria, penso, haver estat un germà espiritual de mossèn Ballarín. La missa del penjat. La missa del penjat. La missa del penjat, que diu així. Anticlerical, fanàtic, devorador d'eclesiàstics. Confessar això m'és molt difícil, però haig de reconèixer que aquests homes d'església no són pas tots uns malparits. I el mossèn del nostre poble n'és un bon exemple. Quan la multitud desencadenada va penjar un home d'un roure sense cap mena de remordiment, el nostre capellanet va muntar un escàndol i va rugir, anant amunt i avall del temple, mort a tota pena de mort. Després el van veure, quin estrany ritual, com batejava les margarides amb l'aigua beneita de la pila i prodigava les hòsties, el pa beneit, l'eucaristia, els ocellets del monestir. A continuació, va arromangar-se, va agafar el salpasser dels diumenges i, ple d'una santa còlera,
va marxar com a l'ofensiva per dir una gran missa exclusiva dedicada a aquell qui dansava a tres pams de terra. Va ser el fruit que brandava a la forca a qui en aquelles estranyes circumstàncies fou rebut el sagrat homenatge. Aquell dia, el paper del Crist, quina ganga per als turistes, va ser interpretat per un penjat. I ara, quan els pagans de la parròquia reneguem i el sent la veu, no és pas ell qui volem menysprear. Quan cridem fora les sotanes fins quedar-nos afònics, no apuntem mai a la seva. Anticlericals fanàtics, devoradors d'eclesiàstics, quan us serviu un plat de capellà, us demano, camarades, que feu de tal manera que deixeu en pau el nostre mossèn. Cadascú és ell o el seu llapis, o la seva nina, o el seu dida. Els objectes de debò són d'una sola persona. Quan la persona se'n va, el llapis, la nina i el didal ja no són un objecte, són un buit. Jo escric de rebot, potser per omplir aquests buits. Després de mastegar-lo 5 anys, vaig publicar el meu primer llibre. Tenia 46 anys. Però també ho deia Maragall, la vida i les paraules no es poden deslligar. Les paraules van a la seva. És impossible de forçar-les. Déu s'estima el blanc del paper i el blanc de l'ànima més que els escrits i les pregàries. En el blanc hi pots escriure. Ell, i cal dir que l'autèntica obra de cadascú és la pròpia vida, és una oda infinita. A veure, potser serà res. Tinc una oda començada que no puc acabar mai. Tinc una oda començada que no puc acabar mai. Dia i nit maledictada tot quan canta la ventada, tot quan brilla per l'espai. Abandonar-la ma infantesa entre somnis d'amor pur. Abandonar-la ma infantesa entre somnis d'amor pur. De caiguda i mig malmesa, qui ho ha endut me l'ha represa. Amb un pas molt més segur. De seguida en veu més forta m'han sigut dit tants els cants. De seguida en veu més forta m'han sigut dit tants els cants. Però cada any que el temps s'emporta fins una altra esparça morta i perduts els consonants. No sé com començava ni sé com acabarà. No sé com començava ni sé com acabarà. Perquè tinc la vença esclava d'una força que s'esbrava dictant-me-la sense parar. Sempre l'aventura sense saber si lliga o no. I així sempre l'aventura sense saber si lliga o no. Enllaçant-la ben segura dins de gots plans d'amargura. Himnes d'alta duració. Sols desitjo per ma glòria que si algú aquesta hora sap. Sols desitjo per ma glòria que si algú aquesta hora sap. El moment en què jo moria me la digui la memòria. Mot per mot de cap a cap. Me la digui a cau d'orella, esbrinant-me fil per fil de la innota meravella que la vida ens emparella. El teixit ferm i subtil. I sabré si en el que penses, o poeta extasiat, i sabré si en el que penses, o poeta extasiat, hi ha un ressò de les cadences de l'ocell de les immenses que nien l'eternitat. Tenim una notícia que el nostre fotògraf ara us dirà, el Ramon Tuta, que és en Sara fent tots els reportatges, i ara té una notícia d'última hora, us la dirà ell. Bueno, a vegades coincidències, coses que són no casualitats, són causalitats. A partir d'aquesta tarda estava enviant fotos, tinc uns contactes i això, i resulta que m'han trucat del Vaticà, els hi he passat fotos d'aquí, i demà té audiència amb el Papa, i veuran 8 fotografies dels actes que s'han fet tant al matí com aquí, de mossèn Ballaví. Exacte.